Estrenem canal! Vamos! Benvinguts a tothom! Hola! Benvinguts a tots al nou canal de Raconet Robert. Així que benvinguts i benvingudes, família. Gràcies, gràcies, gràcies. A veure, Xavi, un moment. Això del Raconet Robert, què és? Explica-m'ho perquè no entenc res. Vale, tranquils, ja us explico. Jo us fico un context. Per què em conegui, jo em dic Xavi Robert. Jo, doncs, des de que els meus pares em van comprar una tele d'aquestes petitones amb el vídeo a sota, un combi, vull dir, imagineu-vos que si soc vell jo, que tenia a l'habitació una tele amb vídeo. I allò, bueno, els meus pares m'ho van regalar, m'ho vaig ficar a l'habitació i vaig poder, vaig gaudir estic parlant de, potser, dels 2000, por ahí nen, vull dir, ja fa 25 anys. Bueno, doncs, perquè no us donés jo la pallissa sobre que algú diu, papàs, que fan això, papa, vull veure jo, mama, ara estrenen això. Me van dir, mira, Xavi, una tele a la teva habitació i tu ja t'amides el que vulguis i ens deixes de donar la pallissa, carinyo. I efectivament, jo, quan vaig tenir la tele, era el típic de... Bueno, vaig al videoclub a buscar-me 2 pel·lículetes. Me la tenia a l'habitació i vaig descobrir el món del cine i de l'arte i de Hollywood. Així que, doncs fins aquí. Hem arribat aquí i, clar, això me segueix apassionant, agradant i com que m'apassiona tant i m'agrada tant, doncs hem creat aquest canal, saps? Per què ho vaig fer? Doncs, jo, com ara he anat explicant, m'ha agradat molt sempre el cine i m'ha agradat encara molt més doncs, trobar-me amics i debatre. Escolta, has vist l'última de Nolan? Escolta, has vist la nova de Spielberg? Escolta, has vist la nova de Tarantino? I sí, no sé què. A mi sempre això m'agrada. M'he estat sempre ratos parlant d'això i els amics estaven ja fins aquí. I al final, doncs, vaig decidir que, en comptes de parlar amb els amics, que també els estava donant el cunyàs, doncs que comentaria, això ho comentaria jo ja doncs, per Instagram, doncs, per la família, en plan, ja que he sigut pesat, doncs que pot més pesat encara per Instagram. I vaig començar a fer doncs, reels, stories, doncs, donant opinions i donant el que jo creia que m'havia vist. Va triomfar tant? Va triomfar. Em vaig crear tant, vull dir, que al final he tingut que crear un canal a part perquè el meu canal el meu perfil d'Instagram, bàsicament ara estic per això. I clar, no vull barrejar la meva perfil d'Instagram personal amb això que estem creant ara a poc a poquet. Llavors, doncs, això hem creat el canal. I llavors, doncs, enteneu, un raconet, perquè al final és un espai molt reduït, i Robert, doncs perquè és el meu cognom, bàsicament. I per això s'ha fet. Així que tot el que vindrà ara doncs, anirà a parar a aquest canal de YouTube, que de moment estem a YouTube, però que a més estem a Instagram també, vull dir que seguim-nos, Raconet Robert, i a poc poquet doncs, anirem anant a altres plataformes. D'acord? I així que, a veure, quin és l'objectiu del canal? Jo deixar, clar, perquè de moment estem parlant de que hem creat un canal i per què l'hem creat, però no sabem de què parla aquest canal, doncs us ho podeu imaginar, si jo sóc un friqui del cine i de les sèries, doncs parlarem bàsicament d'això, de l'última opinió que he vist d'alguna pel·lícula, alguna ressenya, unes recomanacions, del món més geek de la indústria i del món més friqui de la indústria. Intentarem parlar d'un festival que puguem anar, d'un esdeveniment que també hi puguem anar que poden ser xulos, també farem directes i farem moltes cosetes que jo crec que són interessants. Que bàsicament és el que jo veig d'altres creadors
i m'agrada veure-ho, doncs jo crec que també hi puc aportar una miqueta de la meva personalitat i la meva part. Ja està, bàsicament és això, a qui va dirigit, doncs tot aquest públic, doncs que com sigui com jo, així que li encantin aquests temes de cinema, de parlar de la nova sèrie que hem vist, de la nova pel·lícula, d'objectes o figuretes que hem comprat i que ens han agradat i que és com part de la nostra vida, diguéssim, o del nostre cos, doncs anirem a parar amb aquestes persones. Si teniu amics, si teniu familiars, si vosaltres mateixos us agraden aquests temes, doncs aquí sereu benvinguts, perquè això és per tothom. I aquí tothom es sentirà inclòs i benvingut. Bàsicament això. No tenim res. Vull dir que tots sou benvinguts. I més, si us apassiona molt, això molt millor, però si no us apassiona, bueno, també li podeu donar like i jo tan content, tan content, tan content. Què vindrà en aquest canal que estem fent? Doncs jo tinc moltes coses pensades que jo espero que us agradin molt. Però ja sabeu, si voleu saber-ho, seguiu-me tant a Instagram, que anirem ficant novetats, com a YouTube. Vull dir, si al final us subscriviu, ara que penjo un vídeo, sonarà la campaneta i rebreu les novetats. Però bueno, bàsicament és el que hem parlat abans, però recreant-ho aquí i en català. Perquè això sí que vull deixar-ho clar, que tal com diu el títol del canal és l'espai friki en català, perquè és on visc, és la meva llengua, és com penso, és com parlo i és com visc. I crec que parlem el català, que és un idioma molt maco i que, bueno, que per això el tenim i el podem parlar. Així que també esteu benvinguts. Què més? Què més? Bueno, espero en un futur també que aquest canal vagi creixent, per ara de moment recordeu que és el primer vídeo que hem penjat, el vídeo de benvinguda, però que a poc anem creixent el canal i a poc doncs, també puguem anar creixent una mica del set, perquè el set està igual que el canal. No tenim res, això està verge. Això també m'agradaria que quedés. M'agradaria que també passés al canal, que tampoc pugi els vídeos i vagi pujant al canal amb la gent, comunitat i tal, doncs que el set a poc doncs, també vagi millorant i al final és del que es tracta, que això sigui participatiu, vosaltres me direu com millorar el set, jo fer-vos cas i al final que sigui un canal doncs, que a mi m'agradaria molt doncs, que fos de tots. És el meu raconet, però també del vostre, bàsicament. I així que és això. Si un dia us sentiu que esteu cansats, que esteu a casa amb molt d'estrès i que us voleu estar un ratet del dia i veure un vídeo que sigui doncs, això, tranquil·let, còmode, sense estrès, sense soroll, ja prou problemes tenim al món com per venir aquí i tenir més problemes, o fer un espai, doncs allò, de chill, que és com ens agrada a tots, ja viure la vida. Vale? I res, i ja doncs, per despedir-me del vídeo, perquè ja hem dit que aquest vídeo és de benvinguda, jo ja sé que no sóc el crític més expert en molts temes, bàsicament no tinc ni idea de res jo, no tinc ni idea de res. Tampoc és que tinguem la tecnologia ni allò més espectacular de tot YouTube. Soc conscient de que hi ha milers i milers de canals que parlen d'això que volem crear, que són molt millors que aquest, però jo només agrair que estigueu aquí, en aquest ratet de vida que teniu, i veure'm a mi amb aquest careto que tinc en aquest canal i m'ajudeu, jo per mi, encantat. Perquè és un projecte que jo he vist que és molt personal, que li estic donant molt de mimo, molt de carinyo i la veritat és que m'ho estic passant molt bé. I res, espero que vosaltres també vingueu aquí a passar-vos-ho bé i ja està, família. I despedir-me. Ja veiem els pròxims vídeos. Només dir-vos i recordar-vos que... Ah, bueno, espera. Abans de res, abans de marxar. Us està agradant el vídeo? Si us està agradant,
subscriviu-vos, sisplau, i un bon like. Gràcies. I abans de marxar, ara sí, recordeu que aquest és i serà sempre el vostre Raconet Robert. Adeu!